Jo ja ho faig. Molt malament. Cuando la roba nova esto, si no, no Tot malament i no s'han dit 4 persones allà. Todo Calvari, 4 beates. Todo Calvari, 4 beates. Per favor. No costa més, que m'ho tenia a ensenyar-te. Ja m'ho he fet senyal 2 vegades, que no torni a passar, Us ho he fet pels altres, que no torni a passar, que va. Vale, va. Segona oportunitat. Obertura. Una segona oportunitat. Una segona oportunitat. Vale, va. Com diu això? Ara sí. Ara en aquest d'allà. Bueno, bona nit i bon profit. Nosaltres som Històries de Cordill i contarem la llegenda de l'Orde de l'Hacha. Som 5 trobadors que estem fent el camí de Sant Jaume, som peregrins i hem arribat a Tortosa per a celebrar la festa del renaixement de tots vosaltres i tots els contarem històries. I ara, sense més preàmbul, los presentarem al capellà, mossèn Cinto. Mossèn Cinto, mossèn Cinto. Me presento, jo soc mossèn Cinto, home d'història, sabidoria intel·lectual i que porta pel bon camí, pel camí recte, el coneixement a aquests nois del grupet de Santiago de Compostela. Això és mentida! Diu que pel bon camí. No sé si ho sabran, A veure, ho explico jo o ho expliques tu? No, vull dir, no sé si ho sabran, però per culpa del capellà, per culpa del capellà, la Guàrdia Real per cada poble que parem. I saben per què? Ho saben o no ho saben? No ho saben? No, perquè el capellà, mossèn Cinto, va tindre un lío de padres. O un afer. Tria una qualquiera, però el procurador en cap. Però no d'aquí, Corren com a pólvora. No d'aquí perquè tu ja estàs pensant en nom. No, d'aquí no. Bueno, ara pues som al capellà, si ven a la guàrdia no quieren que mos han vist, No mos han vist, ni a Santa Clara ni a Tortosa. Pues jo soc Àngelo, de Despuig i Marta. Com molts podran saber, que no tinc els noms Despuig, perquè soc un bonet apartat del gran Cristòfol. Cristòfol, aquell home que va escriure. Que ha de tindre un poble per a fer-se gran que no tingui Tortosa. Pues este home era un tío, yo por eso quita él, un tío noble, un caballero, sabi, ja veus. I bueno, lo que tiene la meva dreta és un celot, és un rabiós, que li fa ràbia que jo sàpiguen més lletra que ell. Però bueno, home, jo si preciso parlar, això que em tallen. Mira, a veure, per a tots vostès jo em presento, soc Montaño, Tardana i Valdana, perquè vol dir sempre la família. Torno a dir una cosa perquè ningú se'n riu, no farà. Ningú se'n riu perquè no és un xiste. A veure si... No sé si coneixen vostès a la família Daldana. Per als que no la coneguen, fa 2 dies a la presentació de festes del Renaixement a l'Ajuntament, tots els noms inspirats, al mig de tots estaven els Daldana, la meva família. I ara diguem-me vostès si este senyor tal com va vestit, ja que Vaig modern. O no és modern, això? això és una mica noble, això. La novena, però vaig estar tot molt. Des de l'obligat a la vida. Home, escolta està. Bernardo, quina... Bernardo! Bernardo, que soc el director d'orquestra d'esta gent, i aquí un temps formarem una runa i anirem voltant per aquestes terres. Ja veureu un informarem molt. Bueno, Anem a explicar la llegenda de l'Orde de l'Hacha. a veure, ara sí que sí, Ara que estem ja tots a punt, estem... Ja! Rufo, espera. Presenta. Hola! Va. Hola, me dic Rufo. Bon profit. Esto es lo que fa, Hola, me dic Rufo i bon profit. Hola, me dic Rufo i bon profit. Rufo. Qué educada que esta gent, Rufo. Votando normalment, molt mira la merda. Escolta. La llegenda de l'Orde de l'Hacha. Diu, llegendes de la ciutat de Tortosa
que tots els que escolten busquen, però una marca l'expedient, que és la que explicarem tots ells. ¿Vale? Perquè a les dones se les tracta de mujer, perquè són de valerosos i lluitadores com elles. És la de l'ordre de l'alta, gran privilegi i gràcia, de la muller tortosina per valenta i aixina. I ara, si tenen alguna pluma, o algun bolígraf, poden prendre 4 anotacions, perquè Mossèn us farà 4 apunts històrics de com va anar tota això de la llegenda de l'ordre. Atenció, perquè després de petit examen, per a veure si ho han entès, ja està, Ja veuen que anem acompanyats unes quantes minuts. A veure, Mossèn. Que bonic que te fa, eh? Digues el tot, La història diu que quan el conde Ramon Berenguer IV era conde de Barcelona, com no coneixeu Berenguer IV. Ramon Berenguer IV va baixar a Tortosa fa molts anys a cristianitzar-la, a alliberar-la del musulmà que era qui tenia el poder a Tortosa llavors. Una vegada la va alliberar del moro, va fer el mateix riu amunt cap a Lleida que també hi havia més moros. Però mentrestant aquí no teníem rei, tampoc teníem defensa. I el moro va continuar assediant la ciutat diverses vegades. I els homes, que era que tenien el poder, van dir que si continuava això havien de sacrificar els més dèbils. Els més dèbils qui eren? Els raquetes petits. Els raquetes no, els raquetes no eren. Mira quins defenses que estan. Els més dèbils eren les dones, els xiquets i les xiquetes. I davant de tan salvatjada, un home pobre això va tocar-li el cor i la seva dona, que això sempre tenen ull, va veure què passava I no va quedar-li més remei que explicar-li el que es vindria a la ciutat. Aquesta dona, que era valenta i el tenia ben posat, com aquell que diu, va organitzar a les dones. Jo sé esta part, sí, agafa. Resulta que les dones se van tirar tot el al castell, pegaven i pales, i van començar a fer soroll per a que els moros se pensessin que hi havia un exèrcit i espantar-los a tots. Vinga, feu soroll! Feu soroll! Pam! Feu soroll, xiqueu! Feu soroll, vinga! Oi! Quina pantalla està taula, són educats, pantalla. Aquí m'hi ha fet molt de cas, Té unes dèries que a vegades podrien arribar a tot. I ara, cuidado. A veure, tots. Ara anem a fer la part més complicada. Ara anem a fer allò que sempre diem, que no lo intenten en sus casas, por favor, perquè és que no hi ha punta de reconeixement. A la de tres. Bernardo, Rufo, 1, Carlos, 2, 3. 1, 2 i 3. Segona part. Queda molt bé. Ara que tenim la segona part, després de la visita, us quedem aquí dalt. Tenim a les dones que al final de la sula foten escàndol per a espantar el moro, el musulmà, digue-li com vulgueu. Però una vegada tenim el moro fora de la ciutat, ara ve la part més bonica que tal dia com avui dona goig d'explicar. Que és que aquí a la vora nostra hi ha un portal que es diu Portal del Romeu. El coneixeu, no? Sí o no? Sí! El Portal del Romeu, a dins de la ciutat, ara estem fora la ciutat, en aquella època, fora la ciutat estaven els moros, dale que te pego, que volien seguir conquerint la ciutat. Però no sabien que a l'altra banda, a dins ciutat, havia un grupet defensant-la encapçalat per un cavall blanc muntat per un jove romeu preciós, molt valent, molt guapo, que no era altre que aquí. Sant Jordi! Que no!
Sant Jaume. Portem 2 dies d'aquest any que han anunciat. Aprofitem per a felicitar els Jaumes, els Jaimes i els Sarcià. Demà, Joaquín i la companyia també. Este Romeu, este jove, el Romeu d'aquí de la història, va aconseguir fer fora de Tortosa el musulmà. Que no van a haver fotut fora el mort. No hauria d'haver fotut a tots, ja tenim otra vez aquí. Que no van a haver fotut fora el mort. Això hauria de vindre Otra vegada. Vale, va. Bueno, va, pues, A tots, no un tots ells. bueno, és una manera de... A tots fora. Fora. Bueno, nosaltres sí que ens alegrem, anem a cantar una cançó per celebrar. Vale, va. Fem-ho, que es parli, ja va. Vinga. Molt bé. Abans de marxar molt temps, que vam aprofitar altra vegada. Però ara ve la part més important. La part més important perquè molt senzillo Dios farà una benedicció que val per a tot l'estiu. És a dir, podran fer tot el que vulguin fins el dia de la cinta. Tenen tot l'estiu per a fer el que faci falta, que van venir. Va, que va. Ara ve la part més sagrada. I per tota la història, la dona tortosina és honrada i un atxa al pit porta gravada. Que Sant Jaume a estos peregrins beneïsque i que Déu us benedisque.